Benvinguts i benvingudes, xics i xiques de tot arreu, al nostre podcast sense títol però en valencià. Com saben, els nostres oïdors habituals i els que ens segueixen per les nostres xarxes socials, fa 10 dies que estem gaudint d'una meravellosa estada lingüística a València. Sí, perquè gràcies a l'Institut Ramon Llull i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua hem tingut l'oportunitat de submergir-nos en la cultura i la llengua valencianes. Aleshores, aquest matí calorós d'estiu a València farem un resumen de les nostres experiències. Som Mariana, Camila i Georgi. Dues cubanes i un albanès. I la nostra polonesa preferida, Martina, que encara que ja no està, no es troba entre nosaltres, no hi pot faltar. A veure, es dit així no sona gaire bé, però no us preocupeu que no li va passar res, només se'n va anar una miqueta abans. I com escolten, ens hem fet fanàtics de News, així que la seva música ens acompanyarà en aquest podcast. Fa 2 dies que van estar en un concert i ens va encantar. I bé, crec que això ens porta a una pregunta general que pot ajudar els propers participants a l'estada. Què es fa en una estada lingüística a València? Doncs he de dir que es fan més coses de les que em van poder imaginar i crec que tots estarem d'acord. Ha sigut un curs molt profitós. Crec que la diversió i l'aprenentatge estan assegurats en aquesta estada. Hem tingut des de recorreguts històrics per alguns dels llocs més significatius de València, també trobades amb escriptors i aficionats al MEMS o al podcast. He gaudit molt cada visita, però el recorregut pel monestir Sant Jeroni de Cotalba, al poble de Gandia, ha sigut dels meus preferits. L'arquitectura és impressionant, la diversitat d'estils gòtic, renaixentista, i a més el jardí del lloc és tot un somni. Home, sí, és massa difícil resumir l'estada en només unes paraules. Es fan aules de llengua, de fet, es fan prou classes, però això s'acosta molt a un curs de conversa de valencià. En principi, pots xerrar amb els companys en valencià, expressar opinió sobre temes, i això és el que més em va agradar de l'estada. Et posa en un entorn on pots aprendre, pots fer faltes d'ortografia o de vocabulari sense judici. Tothom aprèn, tothom ho passa bé. I després hi estaven les eixides, com va dir Camila. Vam eixir a València moltes vegades, de debò que vaig patir una mica d'estèndal. Però saben, el que més em va agradar de totes les activitats va ser el recorregut pel Museu de Belles Arts de València. Saben que sóc una apassionada de l'art i aquests retaules em van encantar. L'explicació de Vicent Moreno en els dos recorreguts pel centre van ser espectaculars. Que de fet, des d'aquí li enviem una salutació. Vicent, ets el millor! I home, la pel·lícula que hem vist, Alcarràs, també ha estat molt bé, perquè mostra la realitat de moltes famílies de pagesos del país, i això també cal conèixer-los si decidim venir a València i endinsar-nos en la seva història. I el taller de MEMS també va ser molt divertit, que són molt ocurrents, eh? Jo vaig gaudir moltíssim el taller de MEMS. A més, el fet de poder crear els nostres propis MEMS segons les nostres experiències a València va ser molt divertit i es van eixir joies. Però bé, parlant de diversió, he de confessar que malgrat la calor i el sol i el cansament que suposa tot això, traslladar-nos a l'universitat per rebre els cursos de llengua va ser molt gratificant. M'ho vaig passar tan bé a cada classe amb els companys i professors. Sí, els exercicis en grup, les tasques, els jocs, els suggeriments literaris, musicals i cinematogràfiques. Tot això ha ajudat moltíssim que les classes fossin millors per a tothom. Ha estat una boníssima experiència. Tot el que vam dir de les classes, de les presentacions o discussions, es van fer abans de la rigorosa supervisió d'uns meravellosos professors de València i de valencià. Aprofitem l'ocasió per a donar gràcies a l'Anna Guaita i al Pau Sanchis. Han sigut increïbles. Sí. I tant de bo que tots els professors de llengua fossin d'aquesta manera. Bé, i què creuen de donar alguns consells per al proper curs?
Jo diria als estudiants que portin barret i protector solar. Fa molta calor a València, però sí, la playa en les vesprades es gaudeix. Sí. Home. Sí, sí. I que parlin valencià tot el que puguin, encara que els faci vergonya o estiguin nerviosos, realment ajuda moltíssim a millorar. Diria també que aprofitin les classes i les sortides i, molt important, el temps lliure. I que s'integren i facin bon grup amb els seus companys. Nosaltres, la veritat, hem tingut la sort que la gent d'aquest grup sí, ha sigut espectacular. Sí, jo també diria que deixin a casa els prejudicis lingüístics i, sobretot, la vergonya. Ho repeteixo, tothom fa errors, tothom aprèn i ens millorarem ajudant-nos. Agafeu les ganes de conèixer gent nova que comparteix l'estima per aquesta meravella llengua i cultura. Ah, i porten unes bambes còmodes, sisplau, això sí, caminareu molt i en cada racó hi haurà una mica d'història que us espera. Aprendre una llengua és un viatge que porta a conèixer una nova cultura. Xics i xiques, benvinguts al llarg viatge. Bé, jo crec que ha estat bé. En pocs minuts hem fet un recorregut per l'estada. Sí, sí, i esperem que molta gent s'animi i vingui els propers anys. Tornaríem vosaltres? És clar que sí. Per clar, descomptat. Sí. Aleshores, ja marxem, però podem dir que hem passat uns dies genials. I que sàpiguen que marxem perquè és obligat, si no... Aleshores, una última cançó de News, no? Com dient, com es va ensenyar l'Anna. Una cançoneta en on anem! Però no ens havíem anat.